We're going to reconvene and seguim. Start our round table. I ara comencem amb la taula rodona. Between two lawyers and two dos advocats, political scientists and dos acadèmics, social sciences, un politòleg, una sociòloga. This is going to be in Catalan, so I think you all have the systems. Serà en català la taula rodona, per tant. Gràcies a tots per ser aquí, gràcies als ponents per haver acceptat la invitació a participar en aquesta taula rodona. Pensàvem que després de fer tota la reflexió més genèrica, més global sobre la qüestió de l'autodeterminació, volíem aterrar una mica més directament en el moment actual de Catalunya, en la pròxima convocatòria del referèndum i en tot el moment del procés sobiranista, i veure com tot aquest debat sobre el dret d'autodeterminació encaixa en aquest moment precís del procés català. I sense més preàmbuls, la professora Montserrat Guibernau ja la vàrem introduir ahir, per tant, en voler des la paraula, gràcies, i després farem una intervenció d'uns 5-7 minuts cadascú, i després la part de col·loqui, un breu col·loqui entre els membres de la taula. Si us sembla? Sí, gràcies. Molt bé. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. És per mi un plaer i un honor estar aquí amb tots vostès. Em sembla que estem en el moment de decidir nosaltres, no?, de decidir què fem i com ho fem. I això és el més important, és el que hem d'intentar de promoure i tirar endavant. Quina preocupació tinc? Una de les preocupacions és quan parlem del dret a decidir, com es manifesta i com reacciona la ciutadania catalana. Catalunya no és homogènia. Catalunya és, fins a un cert punt, diversa. Em poso aquí perquè si no no els veig a la meitat. Catalunya és diversa. I al ser diversa, a vegades tenim el perill de pensar que tothom pensa com nosaltres, que tothom actuarà com nosaltres. Llavors venen unes eleccions i a vegades ens sorprenem molt, perquè diem, oh, com pot ser? Que només per uns quants vots resulta que no s'arriba, resulta que no... Com és que existeix una certa divisió entre els catalans? I hem cuidat nosaltres, hem tingut prou cura dels que no són tan catalans, si sempre, aquí hi ha francesos, per tant puc dir, o québécois, puc dir catalans de souche, dels que no ho som. Què passa amb això? Com funciona? Com es reacciona? Hem fet, quins són els percentatges que ens donen les estadístiques que tenim? Quin és el recolzament que podem tenir? Un altre tema que ara és important és veure quina serà la reacció el 1 d'octubre. Tindrem el mateix nombre de persones que en les altres ocasions o no? I això té conseqüències, perquè si baixa el recolzament pel dret a decidir el nostre futur polític, si això baixa, anirem perdent legitimitat. Legitimitat dins de nosaltres mateixos i legitimitat a l'hora en què els altres intentaran llegir el que expliquem i com ho fem. És un moment complicat, ja ho sabíem això, que seria un moment complicat, però jo els diria que és un moment complicat que tot just comença, perquè fins ara hem anat fent, però sembla que és en aquests moments que les coses canvien i que hi ha una possibilitat real de que Catalunya es tingui en compte i sigui, doncs, en el futur, que Catalunya sigui una nació reconeguda com a tal i que pugui actuar com a tal.
És un moment delicat en el que penso que és molt important, seria molt important introduir mediadors que fessin possible una manera d'enfocar el futur del nostre país d'una manera en la que no existissin les mateixes barreres o les mateixes maneres de fer a les que estem acostumats. Hem de mirar-nos el present, però hem de mirar el futur com una oportunitat de tirar endavant les idees i els somnis i les lluites que nosaltres hem estat defensant durant molt temps. Això no serà fàcil, ja ho sabem, però no ens hi vam posar perquè fos fàcil, ens hi vam posar perquè ens va semblar que val la pena tirar endavant. Jo diria, aprofitem la unitat, anem i fem pinya, això que sabem fer també els catalans, no? I prenguem això com un punt de partida per tirar endavant. A més, això ho estem fent amb una sèrie doncs, d'actes i actuacions, especialment del departament que organitza aquesta sessió d'avui, doncs tots aquests actes de promoció són importants. Continuem reforçant la imatge de Catalunya. Continuem sent democràtics i demòcrates. Millorem la nostra democràcia. Siguem més exigents amb la nostra democràcia. Això també ens ajudarà a tirar endavant. No pensem que Catalunya serà independent d'un dia per l'altre, ni d'un any per l'altre. Potser sí, a vegades sempre hi ha algunes accions, algunes coses que nosaltres no tenim previstes i que tenen la capacitat de canviar tot el que estem dient ara. Però jo penso que és només des de la democràcia, des del diàleg, que podem tirar endavant. I, a més, hem de ser, penso, a vegades molt exigents, d'acord? Però a vegades potser som molt primmirats i no arribem a totes les persones de la mateixa manera. Potser no tractem a tots els conciutadans de la mateixa manera. S'ha de treballar les diferents Catalunyes, les diferents experiències de vida com a catalans, i veure si això ho podem tirar endavant d'una forma harmònica. Jo no goso dir més perquè penso que és molt important el tema, però que hi ha alguna gent que ja comença a estar cansada del tema. Llavors, tirem endavant, però tirem endavant amb passos que siguin ferms, encara que costi temps doncs, que aquests passos arribin lluny, no? Aquest seria el meu missatge. Entenc que n'hi ha d'altres, però no l'imposo. Jo només els explico el que modestament em sembla que podria ser una contribució al futur de Catalunya i específicament a tirar endavant el projecte del dret a decidir el nostre futur polític. Perquè el dia que ens diguin sí, o el dia que decidim que sí, hem de dir bé, i com serà aquest futur polític? Quina Catalunya? Per fer què? Quins valors? Això és l'important, perquè arribar a dir que volem el dret de decidir val, però quan el tens, com actues? I això ens ho hem d'anar pensant, aprofundint, i penso que ens ha de donar empenta per tirar endavant el nostre projecte en democràcia per Catalunya. Gràcies. Moltes gràcies, doctor Ferran Armengol, de la Universitat de Barcelona, professor de Dret Internacional. Bé, abans que res, agrair a l'organització l'oportunitat que em dona doncs, de participar en aquesta taula rodona. He seguit els debats, hi han hagut, doncs, s'han plantejat doncs, qüestions molt interessants. A mi, de tota manera,
D'entrada, jo em centraré en dos aspectes molt relacionats doncs, amb el que és la meva especialitat. Seria dos punts doncs, que sobretot ha tocat el doctor Costa en la seva exposició, en el seu resum, que un seria doncs, el tema de la geopolítica i l'altre doncs, tota la qüestió d'Europa i relacionat amb la unificació alemanya. Però abans sí que volia fer, pel que fa a la geopolítica, jo penso que en tot aquest debat hi ha un element molt important i que a mi m'agradaria doncs, afegir, potser una peça que falta al trencaclosques, que és la relació de la idea d'autodeterminació dels pobles amb la idea de pau. Avui dia la societat internacional representada en les Nacions Unides i més concretament la Unió Europea, vull dir, si busquem l'article 3 del Tractat de la Unió Europea ja ho trobarem, que tenen un últim objectiu, que és la pau. I aquesta idea de pau, que implica la prohibició de l'ús de la força, és el que està lligat al principi d'autodeterminació dels pobles. Les comunitats humanes poden canviar-se, poden alterar-se, però això no té antigament com es feia, doncs perquè ho decidia un monarca o perquè s'havia guanyat o s'havia perdut una guerra. Es tracta de posar a les persones en el centre de la decisió. I aquí és on jo veig el matís, ara es parla de dret d'autodeterminació, dret a decidir, jo penso que una cosa és el dret d'autodeterminació doncs, de les nacions, dels pobles, de les comunitats, que és el que abans volia dir, que per això dic que no ens tanquem en el debat colonial, perquè es reconeix als pobles, a les comunitats humanes, això és una cosa, i l'altra és l'instrument que és el mitjà democràtic. Efectivament, si mirem en la història, el dret d'autodeterminació ha donat moltes voltes. I encara que digui llegir-ho aquí, ha tingut patrocinadors com Hitler i Stalin. I també encara hi ha vigent una convenció de Ginebra que reconeix doncs, que els moviments d'alliberament nacional que lluiten, que fan ús de la força per defensar el seu dret d'autodeterminació, doncs a veure, se'ls tracta com a combatents. Bé, es tracta, això ho hem de superar i ara, escolti'm, és un tema democràtic. I tant és així que les Nacions Unides, en una resolució doncs, que està en marxa, que és el que es diu la seva resolució sobre la promoció d'un ordre internacional democràtic i equitatiu, diu que això requereix, abans que res, el dret de tots els pobles a l'autodeterminació. Bé, a la libre determinación, com diu la versió espanyola. O sigui que penso que és aquest element on ho hem de situar si parlem doncs, de dret internacional. Després, evidentment, sobre el tema de l'opinió iuris i tal, ho he comentat en el descans amb uns col·legues, és una opinió iuris realment en formació, però jo crec que es podria sostenir que hi ha prou antecedents de pràctica en diverses situacions que permetrien parlar d'una opinió iuris. Però bueno, si posem uns internacionalistes a discutir sobre l'opinió iuris, podem estar aquí fins a les 10 de la nit. O sigui que almenys deixem-ho. Bé, l'altra qüestió, ja entrant en l'altra qüestió és el tema europeu. Jo, quan es parla d'unificació alemanya, jo reivindico que es parli d'un tema que sempre es tracta de puntetes, que és el del territori del Saarland o Sarre. Aquest tema va estar plantejant en els mateixos inicis de la Unió Europea. Era un territori que de fet històricament no tenia ni entitat, que de fet França tenia interès en quedar-se'l, era un espai que quedava, és el land més petit d'Alemanya excepte Berlín. Però era un territori que en parts de Prússia i en parts de Baviera que quedava allà en una punta d'Alemanya que França doncs, tenia interès doncs, en annexionar-se'l i que de fet volia constituir un protectorat. Llavors bé, amb la idea de quedar-s'ho. Llavors, quan es va signar l'acord de la FECA a la primera comunitat europea, veiem que juntament amb els 6 membres fundadors hi ha un 7è que és el Sarre que actua representat per França. Van haver tota una sèrie de discussions sobre si era francès, si no era francès. Total, el que es va plantejar llavors era constituir el Sarre com una mena d'estat tap entre francesos i alemanys. I no solament això, sinó que aquest estat tap havia d'estar a la seu de totes les institucions europees. O sigui que l'any 1954-55 ja es parlava de resoldre un problema que té encara la Unió Europea, que és que no té una única seu pel Parlament Europeu ni per les institucions. Escolti, tot això a Sarrebruck, que seria la capital d'Europa. Els planos, qui vulgui veure-ho, hi ha una pàgina web que sobre el Sarre, que hi ha fins i tot els plànols que s'havien fet per aquestes seus. Doncs bé, a la població del Sarre, o Saarland, se'ls va donar l'opció de triar entre
constituir aquest estat independent o unificar-se a Alemanya. I van votar aclaparadorament a favor d'unir-se a Alemanya, amb la qual cosa el Saarland des de llavors és un land alemany i com a tal es va integrar ja a la FECA i a la FEE, que es va constituir al cap d'un any. Aquest precedent del Sarre va ser el que es va utilitzar per justificar després la reunificació alemanya, que tota l'antiga República Democràtica Alemanya, que era un estat membre de Nacions Unides reconegut per tots els estats europeus, passés a formar part de l'estat unificat alemany. O sigui que, per tant, ni des del punt de vista de Nacions Unides ni des del punt de vista europeu crec que ha d'haver cap problema en admetre aquest dret d'autodeterminació sempre i quan, clar, es porti a terme des d'un punt de vista democràtic. A partir d'aquí, doncs bé, poca cosa més vull afegir. Gràcies i passo al següent ponent. Gràcies. Sí, professor Marc Sant Jaume, aquí. Molt bé, doncs moltes gràcies. Jo també voldria agrair doncs, el fet d'haver-me convidat aquí i al Josep Costa d'haver organitzat aquest seminari tan interessant. S'han dit coses molt interessants aquests dos dies i és un honor, a més, compartir taula amb els professors amb els quals estic assegut. Jo volia fer un parell de comentaris des de la meva disciplina, que és la ciència política. La ciència política no és una ciència exacta, ni molt menys, però hi ha un seguit de consensos, diguéssim, que són interessants i que a vegades resulta sorprenent en els debats que tenim aquests dies, no resulta sorprenent que no apareguin. Volia comentar dos consensos que més o menys sembla que hi ha a la ciència política amb discrepàncies, evidentment. El primer consens és sobre la qüestió moral, sobre la qüestió ètica de la secessió. Als anys 80, i això el professor Costa en sap més que jo, als anys 80 no hi havia gairebé literatura de ciència política sobre el dret de secessió i el dret a l'autodeterminació. Les teories de la democràcia es havia dit sempre que era un tema que no en parlaven. N'havia parlat Althusius, n'havia parlat Tocqueville en algun moment determinat, però era un tema marginal. Ja no som als anys 80, han passat més de 30 anys i avui tenim una literatura molt grossa que ha arribat a un cert consens des del meu punt de vista. Els punts de partida eren molt enfrontats, hi havia un punt de partida, per exemple, agafant en Harry Beren, no? un dels primers que en va parlar, un punt de partida gairebé anàrquic, liberal, que deia aquí, qui vulgui fa la secessió i ja està, que era una mica el que es reivindicava també des de molts moviments independentistes, i hi havia un altre punt de vista que deia la secessió no hauria d'estar mai permesa excepte en una situació de guerra, d'annexió, etc. Tot això ha anat evolucionant cap a un consens. Una prova d'aquest consens és un dels teòrics que ha liderat aquest camp, que és l'Aven Buchanan, que se n'ha parlat aquí, però se n'ha parlat potser d'una manera una mica rasquitllada, no? L'Aven Buchanan no és el mateix, el Buchanan del 91, que el Buchanan del 2003. Per què no és el mateix el Buchanan del 91 que el del 2003? Doncs perquè hi ha tot un debat que fa que la teoria es vagi enriquint i s'arribi a un consens. I el consens quin és? El consens és que s'ha de tenir en compte el consentiment dels ciutadans, s'han de tenir en compte els drets de grup i s'ha de tenir en compte la justícia no de la demanda, sinó de l'estat del qual forma part la minoria que està demanant la secessió. Això, un liberal liberal-demòcrata clàssic dels anys 80 no ho hagués dit mai, diguéssim, o si anem a les teories de John Rawls, per exemple, de justícia socioeconòmica, etc. No ho hagués dit mai, però en respecte a la secessió, però aquest consens s'hi ha anat arribant. No? I els autors que eren més radicals i deien no, nosaltres proposem un dret a l'autodeterminació basat en el principi de nacionalitat o basat en el principi de democràcia, on un té el dret a secessió, peti qui peti, també s'han anat acostant en aquestes posicions dient, bé, això en principi és cert, però calen uns procediments. No? Això traslladat a Catalunya, jo diria que voldria dir que tenim les raons, però s'ha de fer una balança amb aquest altre punt de vista, que és el dels procediments. I jo aquí penso, per exemple, que l'esborrany de llei de referèndum que es va presentar
es justifica, es basa en el dret a l'autodeterminació, però com comentava el professor Turpaí i com ha comentat algú altre en aquesta conferència, potser estaria bé donar-li un parell de voltes abans que arribés al Parlament i dir, no, miri, s'hauria d'incorporar una referència més forta al principi de democràcia. Potser es podria incorporar una justificació més forta, que ja s'ha treballat molt a Catalunya i que se n'ha parlat molt, que s'havia parlat amb el dret a decidir. La segona reflexió té a veure amb evidències empíriques, que aquestes són un consens encara més fort, diguéssim, en la ciència política, perquè són qüestions de bases de dades, de politòlegs que han treballat aquests temes amb bases de dades. El primer consens, més enllà del dret internacional i de qualsevol reflexió que es pugui fer, és que a principis de segle hi havia 50 estats i ara n'hi ha 200 estats. Llavors, aquí ha passat alguna cosa, que molts d'aquests estats no apareixen apel·lant directament al dret a l'autodeterminació, però aquí ha passat alguna cosa que indica que els estats es multipliquen i, a més, com es va comentar la professora Guibernau, i penso que hi ha un interès aquí importantíssim des de Catalunya, i a més el model d'estat-nació s'ha anat posant en qüestió de manera creixent. Per què? Perquè el món es va globalitzant i perd força. Aspirar a un estat-nació és del tot legítim, i en el cas de Catalunya em sembla a mi que és del tot legítim, però és un deure pujar en aquest tren de la modernitat i del segle XXI i dir... Sí, però l'estat-nació no serà el final de la història, sinó que potser era el principi de la història i ara anem cap a la integració. Un company de l'Institut ha publicat fa poc un petit llibre, en Pau Bossacoma, que es diu Secessió i integració, on defensa una cosa que em sembla molt interessant pel cas de Catalunya, i és que secessió i integració, per exemple, dins de la Unió Europea, poden ser compatibles. És a dir, a vegades veiem la secessió com una desintegració, quan si un té en compte el principi de subsidiarietat, un té en compte les institucions transnacionals, etcètera, etcètera, secessió i integració poden anar junts, poden anar de la mà. I això és una idea que em sembla molt forta. Un últim comentari empíric, i el deixaria aquí gairebé, és els politòlegs que han estudiat les dinàmiques de secessió. Tothom sap que hi ha una perversió, que també s'ha comentat aquí, que hi ha una perversió terrible en seguir aquesta teoria del remei. I és que la perversió és que un pot arribar a la conclusió de dir, miri, tindrem la causa justa quan anem a pitjor. És a dir, hi ha tots els incentius del món. Si la comunitat internacional es manté en una posició de remei molt restrictiva, hi ha tots els incentius del món per empitjorar la situació. Això és així, no? I el cas de Kosovo és un exemple claríssim. Tenim un referèndum als anys 90, tenim una organització fortíssima a Kosovo de desobediència civil pacífica, tenim unes demandes a la comunitat internacional de reconeixement, unes demandes al govern serbi, ni cas. En què es transforma aquell moviment? Es transforma en una guerrilla. A Catalunya som en un context totalment diferent i no estic suggerint que aquest sigui el cas, però s'ha estudiat que quan les coses empitjoren, és a dir, que quan les coses no se'ls dona una solució, i es va apel·lant amb un remei que no hi és, les situacions empitjoren. I en canvi se sap que hi ha tot un ventall de possibilitats institucionals i de solució d'aquests temes que és enorme en política comparada. Per tant, això resulta sorprenent. I finalment, en relació als referèndums, no és gens estrany que una comunitat que es vol independitzar vulgui organitzar un referèndum per legitimar-ho, perquè hem vist, i això també s'ha comentat, hem vist 50 referèndums, més de 50 referèndums d'independència des de la Segona Guerra Mundial. I una altra dada empírica important. Tots els referèndums que han passat en una democràcia liberal, excepte Montenegro, en tots els referèndums ha guanyat l'opció contrària a la secessió, excepte Montenegro. Per tant, jo aquí, no, es podria passar un informe al govern espanyol dient, escolti, és a dir, en general, en els referèndums d'independència pactats amb unes condicions, etc., en general ha guanyat el no. Jo estic convençut que Catalunya guanyaria el sí, però, és a dir, en podríem parlar a la llum de la política comparada d'aquestes, de moltíssims casos en els quals sempre guanya el no, gairebé. La cosa és sorprenent també que no es tinguin en compte aquests aspectes de política comparada. Volia fer un parell de referències sobre Kosovo, que ja les he fet, però el cas de Kosovo, a mi també em sembla, seguint el professor Abad, a mi també em sembla que el cas de Kosovo
obre una època, però a mi no m'ho sembla des del punt de vista del dret, que no hi entenc, a mi m'ho sembla des del punt de vista de la ciència política per la raó que he comentat abans. El cas de Kosovo és un exemple perfecte de quan es deixa deteriorar una situació i s'arriba al límit del genocidi, no? Llavors correm-hi tots. No? I quan és el correm-hi tots, potser ja és massa tard. Per tant, bé, ho deixo aquí i podem discutir. Gràcies, Marc. Ara, Eva Pons, de l'Universitat de Barcelona, professora de Dret Constitucional, i després seguim la conversa. Moltes gràcies per la invitació. He pogut venir a algunes sessions i realment ha estat molt, molt interessant, i també s'ha comentat més d'una vegada, no?, el paper limitat que el dret arriba a tenir a vegades en aquestes situacions. Però bé, faré algunes consideracions, potser repetint arguments que venim donant, doncs, diferents juristes que també treballem aquests temes, i que, bueno, en la situació actual, doncs, potser hem d'anar doncs, evolucionant, no? Bé, només dir que s'ha destacat bastant, no?, que el context, no?, en què es formula aquesta demanda és important, i per tant el nostre context és el que és, no?, i és prové d'aquesta transició, que s'ha dit transaccionada a la democràcia, no?, en què es crea un model constitucional caracteritzat, no?, per una rigidesa que s'ha anat fent cada vegada més gran, que s'ha anat demostrant cada vegada més gran, i per fer un model de caràcter vertical, no?, que ja es funda en un moment en el pacte entre les elites, que mira els sistemes de participació amb desconfiança i que, doncs, només permet canvis en l'estatu quo quan realment aquests canvis, doncs, obeeixen aquesta lògica vertical, com es va veure amb la reforma de l'article 135 de la Constitució, que va ser molt fàcil, no? Llavors, en el tema territorial, aquest model constitucional, com ja s'ha comentat, es crea, no?, a fora de la Constitució en bona part, i aprofitant aquesta lògica, que és una lògica que en part és desavantatjosa, no?, perquè no dona unes garanties constitucionals als pobles que conformen Espanya, d'acord amb el preàmbul, no?, com que es diu que Espanya conformen diferents pobles, doncs s'aprofita aquesta lògica per intentar transformar aquest estat, i és on arribem a la crisi de l'Estatut, no?, que planteja ja en la seva evolució posterior un problema de legitimitats, no?, contraposades, i que és una mica on ens trobem, no? Davant d'això, doncs, davant d'aquesta interpretació de la Constitució cada vegada més rígida, més literal, doncs és evident, com hem proposat molts de nosaltres, no?, que és possible una altra lectura de la Constitució espanyola, i és en la que es fonamenta aquest dret a decidir en un principi democràtic, el principi democràtic, com es va comentar al Canadà, que és un principi estructural, no?, que és el principi que, interpretat i ponderat amb altres principis de la Constitució, ha de donar sortida a les demandes de les minories, no?, com es comentava avui, minories estructurals, no?, de proposar un canvi en aquest statu quo que, com dic, només es pot modificar quan interessa a les elites en aquest sistema tan vertical, no? Doncs bé, nosaltres hem argumentat que aquest principi democràtic ha de ser ponderat amb el principi d'unitat, no?, tot i que la interpretació, com s'ha comentat, és que gaire és un principi previ al d'unitat i que s'imposa i que no permet gaire aquesta ponderació, que és un dels problemes bàsics, aquesta absolutització del principi d'unitat, doncs en relació també als principis de descentralització, de protecció de les minories i de drets fonamentals, no?, de llibertat d'expressió, llibertat de pensament. Per tant, aquesta interpretació de la Constitució, que permet una interpretació evolutiva, com s'ha vist en altres qüestions, on Espanya, doncs, sí que permet evolucionar el matrimoni homosexual clarament, no?, que en cap moment estava previst a fer-se la Constitució i ha permès aquesta interpretació evolutiva adaptada al canvi, doncs en el tema territorial ha seguit la línia totalment contrària d'un tancament, no?, d'un tancament cada vegada més fort, que ha portat, doncs, com ja sabeu, i doncs només faré algun esment, no?, a que, doncs, el Tribunal Constitucional, si bé en un primer moment, l'any 2014, va parlar de que Catalunya pot proposar aquesta aspiració, que és el dret a decidir, en aquesta sentència que es deia que es pot proposar aquesta aspiració al dret a decidir, ho reconduïa a una via, no?, que és pràcticament una via sense sortida, que era la reforma constitucional amb unes majories reforçades i que, a més, s'hauria de plantejar d'acord amb aquest esquema sense conèixer la voluntat del poble, és a dir, què reformarem si abans no hem pogut preguntar al poble de Catalunya també quina és la seva voluntat. Per tant, era una invitació a un carreró una mica sense sortida. I també en aquesta sentència de 2014, en què es reconeixia aquesta possibilitat d'aquesta aspiració,
es deia que, es repetia una doctrina molt clara, que és que no hi ha una democràcia no militant, que no hi ha una democràcia no militant a Espanya i, per tant, que es poden defensar propostes polítiques contràries a la Constitució, com havia anat dient el Tribunal Constitucional. Però, com dic, aquesta jurisprudència de 2014, que potser semblava obrir, s'ha anat tancant cada vegada més i, d'una banda, es diu que es pot proposar aquesta aspiració, però de l'altra banda s'allunya del que es va comentar en el Quebec, que es diu que hi ha el dret a perseguir aquesta aspiració. Per mi això és la clau, és a dir, en el Quebec es va dir hi ha aquesta aspiració i Quebec té el dret a perseguir aquesta aspiració. En canvi aquí tota l'evolució posterior ha vingut per part de l'Estat a negar aquest dret a perseguir aquesta aspiració i per tant per mi aquesta és la situació de bloqueig, perquè es diu però després realment no reconeix, sinó que l'Estat doncs actua, no? Com s'ha vist posteriorment en una via que acaba qüestionant també l'altre pilar que estava en la jurisprudència, que és el de democràcia no militant. No? Quan s'arriba ja a una via de criminalització, no? d'actuacions polítiques, i per tant aniria també atacant aquest altre pilar bàsic perquè d'alguna manera està impedint manifestar-se a la demanda secessionista i ho està impedint arribant a un límit de vulneració de drets fonamentals, de vulneració de llibertat d'expressió, que diríem ja acaba anant en una via de tancament definitiu, no? No solament, com deia, dels mecanismes de participatiu, sinó fins i tot en una via de criminalitzar doncs, determinades propostes polítiques i de limitar directament els drets fonamentals bàsics de les persones. No? Abans s'ha al·ludit a la dignitat. Jo vaig participar en un acte així de més popular i tal, i hi havia un sindicalista que era una persona que no sabia dret, però que tenia molt clar que el que estava passant era contrari a la seva dignitat. El fet de no poder expressar-se, de no poder participar en quin és el futur de la seva comunitat política, deia, a mi m'afecta la meva dignitat. Era un històric sindicalista d'aquests de lluita en els barris, no? I ho tenia molt clar. Bé, llavors, com s'esmenta en l'exposició de motius de la proposició de llei de referèndum, doncs s'han explorat totes les vies possibles, totes les possibilitats, perquè pactar amb l'Estat un mecanisme per expressar, aquest dret a decidir, que encara avui es manté en aquest primer moment d'expressió d'una voluntat política, i fins i tot la llei, estem encara en aquest moment de permetre expressar aquesta voluntat política, i això nosaltres defensem que és clarament compatible amb la Constitució, diferent després ja seria els altres passos, i una mica la situació no és només de bloqueig, sinó que arriba a un punt que també s'allunya molt del model del Quebec, que és de qüestionar el subjecte polític. No? És a dir, tampoc en el cas del Quebec s'arriba a qüestionar la idea del Quebec com a subjecte polític, cada vegada més en la jurisprudència també això desapareix. Per tant, la reflexió una mica final és dir, bé, tota aquesta situació, diguem, contrària, s'està fonamentant, com ja sabeu tots, en la Constitució i en el dret. Però el dret no podrà arribar a suportar tampoc que tot el pes d'oposició de l'Estat, intent de bloqueig, es faci per la via jurídica. Per mi el dret no podrà suportar això tampoc molt més temps, perquè, com he dit, era un model molt rígid, que cada vegada s'està fent més rígid, i una cosa que és tan rígida, al final també es acaba trencant, no? La consideració com a estat democràtic, com a estat de dret, no podrà suportar molt de temps també aquesta via de repressió i de fonamentar-ho tot en la via, jurídica. No? I per tant, aquí nosaltres també en el grup Praga i tal, dèiem que davant una negativa continuada hi havia altres vies i realment una mica el que es proposa en aquest moment són aquestes altres vies també fonamentades en el dret però fonamentades en una altra, visió del dret i per tant aquesta és una mica la situació, no? Unes vies, no? En què s'utilitzin doncs, molts dels conceptes que aquí han sortit, no? La legitimitat democràtica ha d'anar també de mà de la llei, no? Ha d'haver-hi uns conceptes de raonabilitat, uns conceptes de bona fe, etcètera, etcètera, no? I, doncs bé, altres conceptes que s'estan utilitzant també, al meu entendre equivocadament, és els conceptes ara de la proporcionalitat. Per exemple, s'està parlant de proporcionalitat des de l'Estat quan s'està negant l'existència com a poble i, per tant, per mi, en el moment en què nega l'existència tampoc no té molt de sentit parlar a vegades de proporcionalitat de la resposta. I res, fins aquí deixaria la meva primera intervenció. Moltes gràcies. Bueno. Moltes gràcies a tots els ponents per aquesta primera intervenció. No sé si alguna, us voleu fer algun comentari, alguna resposta a les coses que s'han dit.
si no us llançaré una altra pregunta, vull dir, si hi ha alguna cosa que us hagi suggerit, alguna intervenció, alguna rèplica, digues. No, jo volia dir que una mica m'ha interessat una idea del Marc, que és aquesta de realment de on pot portar aquesta actitud de tancament de l'Estat, que pot acabar generant violència. I això penso que lliga amb la idea de l'autodeterminació i la pau. Clar, és una manera de resoldre pacíficament els conflictes amb una base amb el dret, que evidentment el dret és una eina, és un instrument i hi poden haver moltes. Però penso que les dues visions, la de la ciència política i la del dret, en aquest sentit doncs, són complementàries, efectivament. És o fem un món doncs, basat en el consens i en la pau i de més, o fem un món basat en la imposició, i és una mica el que hi ha darrere de tot això. Només volia dir això, gràcies. Molt bé. A veure, jo us volia ara preguntar directament, alguns ja hi heu suggerit alguna cosa, però que us mulleu una miqueta més sobre la llei d'autodeterminació, la llei de convocatòria del referèndum d'autodeterminació, veure què us sembla, diguéssim, si us sembla que està ben fonamentada políticament i jurídicament o us sembla que no. Mullar-vos una miqueta, diguéssim. No sé, a veure... Ja em que sí, ja està. A veure, el que s'ha comentat, jo crec que avui, és que la llei, finalment, el títol que adopta és el referèndum d'autodeterminació. És a dir, d'alguna manera sí que es parla no, del dret a decidir, però ja fa aquest pas, però que d'alguna manera també venia avalat per la trajectòria política de Catalunya. Diverses vegades el Parlament havia dit que no renunciava al dret d'autodeterminació. Per tant, tot i que aquest dret ha evolucionat, d'alguna manera sempre ha estat en l'expectativa, no? Jo, llavors, el que sí que és cert és que en algun punt s'esmenta la Constitució espanyola, però es busca el fonament directament ja en el dret internacional, és a dir, s'utilitza la Constitució per enllaçar amb aquest dret internacional que dona més possibilitats i sí que es parla aquí de la gestió democràtica de qualsevol discrepància, la participació política, tot això en relació a aquesta resolució de promoció de la democràcia de les Nacions Unides, però ho va comentar el ponent del Quebec i és veritat, no? Potser sí que aquest principi democràtic, no? Potser de manera més clara es podria afirmar, perquè aquest principi democràtic, bueno, de fet ja hi és, no? Tot i que vinculat al dret internacional, però ja hi és aquí, no? Llavors la qüestió, clar, més polèmica, no? És aquest acte de sobirania, no? Condicionat en el temps, no? És a dir, que es fa com un acte de sobirania, no? Condicionat a poder fer el referèndum, però clar, en la mesura que considerem que el referèndum és legítim perquè s'han explorat totes les vies i no n'hi ha cap altra, no? Potser hi ha aquesta, no? Acte de sobirania condicionat en el temps a poder fer el referèndum, i és la qüestió, doncs bé, més política, sí, potser que jurídica, quan ja parlem de sobirania. Només volia fer un parell de comentaris en aquesta línia. Jo penso que aquesta reflexió del principi democràtic el que mostra és el fet que el dret a l'autodeterminació i el dret a decidir no són dos conceptes excloents, ni molt menys, sinó que el dret a decidir és complementari o forma part del dret a l'autodeterminació. No? I aquí podríem anar, des d'un punt de vista no jurídic, sinó més politològic, aquí podríem distingir entre el dret i el principi d'autodeterminació, i quan la idea de l'autodeterminació, a partir de tota una evolució, de les revolucions atlàntiques, etcètera, etcètera, es planteja, per exemple, per Woodrow Wilson, per solucionar problemes a Europa en un context determinat, el seu plantejament inicial anava absolutament lligat al progrés de la democràcia, no? I sempre ha mantingut aquest vincle i sempre han anat un de la mà amb l'altre, no? Per tant, no és cap bestiesa dir, escolti, l'exposició de motius és perfecta, és correcta, i a més el principi de democràcia ja hi és, es pot ressaltar més, doncs es pot ressaltar més o menys, però són complementaris en aquest sentit, no? Que va comentar que la llei del Quebec sobre el referèndum esmentava justament els dos principis, i aquesta idea d'empoderament legal de la pròpia comunitat a l'hora de fer la llei del referèndum. A veure, hi ha una mica...
Si això arriba fins aquí. Sí. I, a veure, aquí m'agradaria el tema de Wilson, perquè ja que parlem de Catalunya, hem de pensar que Catalunya ja l'any 1931 va fer un estatut d'autonomia on proclamava el dret de Catalunya a autodeterminació. I és molt interessant, des d'un punt de vista fins i tot internacional, perquè penso que va ser la primera vegada que un poble a si mateix es va atribuir el dret d'autodeterminació, perquè els tractats, el Pacte de la Societat de Nacions i els tractats de Versalles només reconeixien el dret d'autodeterminació per casos puntuals. El que passa és que des de Catalunya sempre hi va haver un intent d'universalitzar aquest dret, és a dir, per aplicar-se a nosaltres i per universalitzar-lo, que això després ho va fer la Carta de les Nacions Unides i és el que ha vingut més tard. Penso que això ho hem de tenir en compte. Per això es va fer ja una petició quan es va suprimir la Mancomunitat i es va fer un escrit i justament els hi van contestar els catalans que no podien entrar perquè Catalunya no estava contemplada en els tractats. Però en canvi llavors van dir, doncs a nosaltres ho posem a l'Estatut. Bé, el que va passar després ja ho sabem, que després l'Estat allò ho va ventilar, ho va treure i l'Estatut del 30 ja no va sortir i la resta d'història ja la coneixem. Vull dir que Catalunya des d'aquest punt de vista fa temps que té aquesta idea i que jo penso que es pot dir que fins i tot som pioners en aquesta idea d'universalitzar aquest dret d'autodeterminació, que després la pràctica política és la que és. Totalment d'acord que s'ha d'exercir per mitjans democràtics. És cert, has parlat de Wilson, però també torno a insistir en altres precedents. Hi ha la línia doncs, dels comunistes socialistes, en fi, com que tot venia... I, de fet, també lliga amb Europa, perquè també el que deia abans de la integració i l'autodeterminació són contradictors perquè, a més, tenen el mateix origen, que són els austromarxistes de principis del segle XX. Uns van pensar en l'autodeterminació dels pobles i també van pensar en la Unió Europea, o sigui que no són idees contradictòries ni molt menys. Bé, anant al que és el preàmbul, home, jo penso que evidentment allà es va utilitzar el preàmbul de la llei que tenim en tràmit de referèndum, penso que, clar, que s'ha buscat aquesta via agafant, doncs, mira, el mateix que en tant que es diu la sentència del Quebec, sempre hi ha allò que quan el poble, que en fi, que el sistema constitucional no es pot oposar a la voluntat del poble clarament expressada de separar-se. Llavors, hi ha una sèrie de tractats internacionals subscrits per Espanya, ratificats amb tots els ets i uts i que, a veure, i que l'Estat espanyol no pot negar la seva aplicació als seus ciutadans. A partir d'aquí, ara precisament ha sortit molt el tema dels debats de la Constitució sobre el terme nacionalitat i el que significava. I curiosament, allà també, i curiosament aquests debats van sortir a tots aquests, els austromarxistes i tota aquesta pràctica. Llavors, el mateix Fraga ho deia, des que si hablan de nacionalidad hablan de autodeterminación. Llavors, esclar, jo crec que és que s'hi va quedar. O sigui que pensem que tota, o sigui, aquesta contraposició constitució amb aquest tema doncs no és. Ara, clar, el normal hagués estat que amb una pràctica d'estat occidental l'estat espanyol s'hagués avingut, o el govern espanyol s'hagués avingut a un acord sense necessitat d'haver arribat fins aquí. Però, esclar, ja que tanquen totes les vies, doncs, escolta, tenim aquesta que és, a més, una responsabilitat. Bé, simplement era això. Ups. Bé. Sí, excusar la professora Montserrat Guibernau que se n'havia d'anar cap a l'aeroport i ens ho havia manifestat. S'ha secessionat. Ha declarat unilateralment la secessió. No sé si hi havia alguna consideració més. Si hi havia alguna... faríem un petit torn, si hi ha algun comentari, alguna pregunta. Sí? Endavant. Endavant. Sí, només perquè potser abans no m'he explicat bé amb l'anglès, he parlat de tancar i vull clarificar això perquè crec que, bueno, en puritat, ho he de clarificar. El que jo em refereixo és que, de fet, era una percepció de quan vaig llegir la sentència de Kosovo, ja fa uns anys, i la meva sensació era que de decepció clara. Per què? Perquè el tribunal és cert que diu tot el que després el professor Costa ha remarcat, i molt ben remarcat, certament, parla de la lliure determinació dels pobles, posa en relació fins i tot amb la integritat territorial, cosa molt interessant perquè d'alguna manera, bueno, pues apunta que no és un principi absolut, malgrat que molta doctrina defensa que és un principi de ius cogens, Però bueno,
En tot cas, la pena de Kosovo, i per això jo deia que ho tancava, és que finalment no resol el cas aplicant directament la lliure determinació. És això el sentit tancat del principi al que em referia. Clar, a Kosovo fins i tot el tribunal diu, miri, és un cas superexcepcional, és un cas sense precedent. Jo em trobo aquí amb aquest, perdó amb la paraula, amb aquest merder, i el vaig a solucionar. I sap què? Ni tan sols passa de puntetes per la declaració unilateral d'independència, que si apliqués la lliure determinació, quasi bé seria un colorari dir que era legal la declaració unilateral d'independència. En aquest sentit, jo em manifestava dient, d'alguna manera, tanca aquesta aplicació, no el principi, sinó l'aplicació. És cert que es va viure amb una gran esperança. Tant de bo el tribunal hagués sigut taxatiu, hagués aplicat la lliure determinació, ho hagués solucionat. Perquè llavors sí que podríem discutir clarament, no discutiria jo clarament l'opinió juris. Malgrat tot, el tribunal va ser molt prudent. Molt prudent. És cert que els IU internacionalistes estem acostumats a aquesta prudència i, de fet, quan un és jove, doncs rep bastantes bufetades si se sent molt optimista sobre un tema. Per tant, per això, jo deia d'aquesta, volia només puntualitzar-ho. I és interessant Kosovo també perquè, clar, passa a ficar sobre la palestra la Remedial Secession, malgrat que sigui en un context de genocidi, quasi bé, o de genocidi. Bé, és interessant, sí, ens dona esperança, sí. Des del punt de jurídic, bueno, a vegades el que ens agradaria no és el que al final el jurídic diu. I això és així. Jo crec que coincideixo molt amb la professora Pons. La solució hi és, el dret, pot trobar-la, però sense una voluntat política realment és complicat. No? Bueno, que ens dona arguments, sí. Per això volia puntualitzar. Gràcies per deixar-me parlar. Perquè... No, ja. Moltes gràcies. I una última intervenció i acabarem. Sí, molt curta. Sí, molt curta. I després, bueno, hem demanat que... Només volia comentar que bé, evidentment els pobles han canviat. Ja no estem en guerres. A l'edat mitjana, demanar la secessió d'un país doncs era una guerra. I sembla que ho has comentat tu, i evidentment ara no estem en guerra, per tant les coses evolucionen, ja Galileo Galilei ja no està condemnat. Hauríem de canviar una mica a mesura que van canviant les coses, la il·lustració ens va ensenyar moltes coses i altres progressos de la humanitat, no sé, potser hauríem d'obrir una mica la ment, no? I ofertar altres coses que potser no volen els estats perquè són més antics que el Concilio de Trento, per dir-ho d'alguna manera, però d'aquesta manera potser entenem millor què és el que està passant. I ja està, gràcies. Gràcies. Intentaré ser molt breu perquè entenc que molt malament de temps. A veure, jo crec que he trobat a faltar en tots aquests debats de tots aquests dos dies una idea que a mi em sembla que és fonamental i és saber qui tenim al davant. És a dir, quina imatge té Espanya de si mateixa quan es mira al mirall. I dic Espanya, no els espanyols, que són coses diferents. I la definició d'Espanya de si mateixa la va donar Primo de Rivera. És una unitat de destino en l'universal. El professor Abad abans ha dit que les illes ja són geogràficament independents. Bé, Espanya és una península, però una península que allà on toca terra, Déu Nostre Senyor hi va posar una muntanya ben alta per marcar on era el límit. I això és una unitat. I aquesta unitat és indivisible. Per això no és casualitat que l'article 2 de la Constitució, en les tres ratlles que deu tenir, surt dues vegades la paraula indivisible. Perquè aquest és l'esperit veritable central de tot això. I per això Espanya mai pot reconèixer un referèndum d'autodeterminació a Catalunya. Encara que estiguessin segurs que el 99% de la gent votaria en contra de la independència, no es podria reconèixer el referèndum. Perquè això implica reconèixer la possibilitat de la secessió. I això és anar contra la llei divina. Contra una unitat de destino transcendent. És a dir, el mapa d'Espanya, la península, s'ha esdevingut gairebé una qüestió teològica. I aquest és el problema. I per tant, quan abans parlava que el Kosovo inicialment era un moviment democràtic, pacífic i tal, tenim el risc que això acabi així. I no pas per culpa nostra. Perquè Espanya guanya o perd, però mai negocia. Negociar en aquests terrenys és trair. Tinguem-ho clar. Gràcies. La paraula és vostra. Ah, bé.
Molt ràpidament, a veure, sobre l'aclariment que has fet, és que estic totalment d'acord amb el que dius. O sigui, de fet, jo penso que la sentència de Kosovo, jo no diria que no, jo penso que ni obre ni tanca. De fet, és un passapalabra, perquè de fet diu una obvietat que un estat sigui independent no és il·legal des del punt de vista de dret internacional. És clar, és que tots els estats en un moment o altre de la seva història s'han separat d'algú. Llavors seien tots il·legals. I el tema d'autodeterminació, doncs, tira pilotes fora, es remet a la sentència del Quebec, i ja ho han dit allà molt ben explicat, ja no en tenim res més que afegir. O sigui que també ho tenim molt mitificada i penso que és això, i que evidentment continuarà, això no s'ha tancat ni molt menys. Volia fer un apunt optimista sobre la darrera pregunta, que és que les últimes enquestes que s'han anat publicant, el professor Jordi Muñoz, altres professors ho han assenyalat, sembla que aquesta unitat de destí en l'universal, doncs, bé, si més no per una qüestió generacional, doncs ha anat perdent una mica de força i comença a haver-hi un cert percentatge significatiu a la resta de l'Estat de suport en un referèndum d'independència. No? Això em penso que és important conèixer-ho i assenyalar-ho i insistir-hi per no quedar-nos amb aquesta idea, no?, de que del resta de l'Estat hi ha un 100% en contra. Això ja no és tant així. Sí, d'acord, sí. Pregunta, no? Jo crec que sí que he dit una mica això de que la unitat, no?, estava una mica per damunt de tot, però bé, la reflexió és aquesta que vostè em deia com es veu a Espanya. Potser també hi haurà un moment en què Espanya s'haurà de veure d'una altra manera. Jo crec que tot això no serà innocu, no? És a dir, tampoc Espanya es podrà continuar veient igual, malgrat potser el que diguin les sentències, no? I continuem parlant amb aquell llenguatge, no?, cada vegada, no?, més de la unitat de la unitat. I Espanya s'haurà de veure ella mateixa d'alguna manera diferent. Però d'acord amb la crítica de fons. Molt bé. Bé, simplement era per donar les gràcies a tots els membres de la mesa, donar gràcies a tots els ponents. Thank you very much. Donar les gràcies a tots els que heu vingut de fora per participar en aquesta conferència. Estem molt agraïts que hàgiu vingut i estem encantats de com aquesta conferència ha resultat i com ha estat molt constructiva i penso que ha estat molt exitosa. Gràcies a tots per venir, per acompanyar-nos aquests dies, i si us heu perdut alguna xerrada sabeu que podreu recuperar-la en vídeo o per escrit. Per tant, el debat continua. Moltes gràcies a tots.